Terrassa té com a objectiu reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle un 55% al 2030 i aconseguir la neutralitat, és a dir, zero emissions al 2050. Aquest és el principal i ambiciós motiu del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible i el Clima, anomenat PAESC, que es votarà al ple municipal d'aquest mes de març. És l'hereu del Pla d'Acció per l'Energia Sostenible aprovat el 2009. A diferència d'aquest, l'actual pla incorpora les actuacions per reduir els impactes del canvi climàtic. El pla inclou una estimació de les emissions, una avaluació de les vulnerabilitats del municipi als impactes del canvi climàtic i una proposta de 33 accions a seguir distribuïdes en 7 eixos: nou model energètic, renovació urbana, cultures energètiques, mobilitat sostenible, gestió de residus, gestió de l'aigua i infraestructures verdes blaves. Actualment, els sectors residencial i terciari són, darrere del transport, els majors responsables de les emissions del municipi. Les principals fonts d'energia que es consumeixen són els combustibles fòssils, associats al transport, i l'electricitat i el gas natural per a usos tèrmics. La producció d'energia fotovoltaica, tot i l'augment dels darrers anys, encara representa un percentatge molt baix del total de l'energia consumida al municipi.